Acabem de sortir del plenari de l'Ajuntament de Tarragona. Hem estat des de 8:45 fins ara, que són gairebé les 4, i us anem a fer un petit resum de com han anat les mocions que hem proposat la CUP. Com a CUP hem presentat una primera moció que va ser assumida per diversos grups, però que no diré que són els grups perquè senzillament ha acabat convertint-se en una declaració institucional. Era una moció demanant mesures locals i a nivell també de Catalunya per fer front al bullying LGTBI i en aquest cas dintre de l'àmbit educatiu. Ha estat convertida en una declaració institucional. Què més? La segona moció que hem presentat és una moció junt amb els grups de l'Esquerra Republicana i Iniciativa relativa a la declaració de Tarragona com a ciutat insubmisa a la llei Wert. Aquesta moció ha comptat amb el vot a favor d'Iniciativa, el nostre, i també el d'Esquerra. S'ha abstingut Convergència i Unió, i tant el PP com Ciutadans i el PSC hi han votat en contra, i per tant no ha estat aprovada. En canvi, sí que ha estat aprovada, i després veureu els resultats, la moció que hem presentat conjuntament també amb Iniciativa i amb Esquerra Republicana, aquesta com l'anterior, són mocions de la CUP que hem fet arribar a altres grups, relativa a la retirada, a la demanda de retirada de la llei de seguretat ciutadana, més coneguda com a llei Mordassa. Tots els grups hi hem votat a favor, amb l'excepció del Partit Popular, que hi ha votat en contra, i l'abstenció de Ciutadans. La següent moció, una també presentada de forma coordinada, tot i que en aquest cas escrita per Esquerra Republicana, ha estat la moció en defensa de l'anul·lació del procés contra el president Companys, i és una altra moció que ha presentat diversa gent, en aquest cas no redactada per la CUP, però sí signada per la CUP. Aquesta moció ha estat aprovada i ha comptat amb el suport de tots els grups municipals, excepte el Partit Popular, que hi ha votat en contra, i Ciutadans i Partit Socialista, que s'han abstingut. La següent moció presentada per la CUP és la que feia referència a la implementació de mecanismes per tal d'arribar a Tarragona a tenir uns pressupostos participatius. Aquesta moció ha estat aprovada perquè hi hem votat a favor els que la presentàvem, que érem nosaltres, juntament amb el suport d'Esquerra i Iniciativa, i la resta de grups s'han abstingut, Convergència i Unió, Ciutadans i PSC, i només el Partit Popular hi ha votat en contra, així que l'hem pogut aprovar. La segona moció presentada per la CUP és la que feia referència a la creació d'una comissió de control del servei de compliment del servei de neteja en base al contracte vigent dintre de la ciutat. Aquesta moció no s'ha pogut aprovar, bàsicament perquè només hi hem votat a favor nosaltres, que érem qui la presentàvem, i Esquerra Republicana. Iniciativa s'ha abstingut, Ciutadans s'hi ha abstingut, i el Partit Popular, Ciutadans i el PSC hi han votat en contra. I la darrera moció presentada per nosaltres ha estat la que demanava que es fes una consulta ciutadana per tal de decidir sobre el futur dels Jocs Mediterranis 2017. Aquesta moció tampoc no l'hem pogut aprovar perquè només Esquerra i la CUP, que érem els grups que la tiràvem endavant conjuntament, hi hem votat a favor, i en canvi Iniciativa s'ha abstingut, igual que Ciutadans, i Convergència i Unió, Partit Popular i el Partit Socialista hi han votat en contra. I fins aquí les mocions que avui hem presentat, a les quals hem donat suport des del començament, tot i que hi ha moltíssimes més, dintre del plenari municipal de Tarragona. Felicitem a la PA perquè hem pogut aprovar la moció que vam recollir i l'hem pogut declarar com a declaració institucional, i bé, ho han aconseguit per mèrit propi tota la lluita que han fet.